El bachelor en infermeria és una titulació de primer cicle de 3 cursos acadèmics que forma a infermeres i a infermers que poden treballar en el sistema sanitari d'aquí, del Principat d'Andorra, però també d'altres països. És una titulació amb un alt component pràctic i que, a més, doncs, treballem amb molts professionals col·laboradors que ens venen de l'àmbit clínic. A part de tota la part docent que ens donen, que és d'un alt nivell i que aprens moltíssim, destacaria la part més personal, el fruit que treus de dur a terme aquesta carrera. Fas un creixement personal molt important i, sobretot, t'autoconeixes d'una forma molt intrínseca i molt positiva. Crec que un dels avantatges que tenim és que el tamany de les classes és petit, són pocs alumnes, i això el que permet és tenir una interacció amb els professors, una proximitat, els tenim molt a l'abast i ens permet demanar dubtes, intervenir a les classes. Tot i ser una universitat petita, disposem d'instal·lacions, de laboratoris que ens permet en assignatures que són molt teòrico-pràctiques, ens permet, doncs, amb grups que som reduïts, poder practicar més assíduament. En un moment de pandèmia com l'actual, crec que estudiar en infermeria és una gran motivació, ja que tens ganes d'acabar la carrera i poder posar el teu granet de sorra per ajudar a tots els sanitaris que estan en primera línia davant d'aquesta situació sanitària. En els 3 cursos acadèmics tenim 180 crèdits, 77 dels quals són pràctics. Per tant, aquestes estades formatives, aquestes pràctiques, ja les comencem a la universitat, en el primer any, en el segon any, en el tercer any, fent simulacions i també fent estades formatives a diferents institucions sanitàries d'Andorra, d'Espanya, de Portugal, de França i també de Mònaco.